és un cas, podem dir, curiós, perquè és una vocació, no vaig a dir vocació tardana, perquè a mi Elena després me corregís, però sí que és una publicació tardana. Elena va començar a fer uns cursos de l'Escola d'Escriptura de Barcelona ja el 2013. Ja, ella és de l'any 60, doncs ja tenia una certa edat. I, bueno, va agradar molt aquestes històries, fins i tot el llibre, Els Cenicis del Carrer de l'Arc, va ser finalista als Premis d'Autorrevelació. I ens ha sorprès que sigui una obra madura. És una obra molt ben pensada, és una obra que està molt ben estructurada, que està molt ben dialogada. Ens trobem que Elena té una veu literària, té una veu narrativa i sap el que vol dir i sap com ho vol dir, i això és molt important. Ella, a més, té un altre punt al nostre favor, de que ambienta la història a un poblat que és Les Cases, que és un poblat imaginari, però que entenem que és un poble com Vinaròs, que és la seva ciutat natal, que és el nostre entorn. I nosaltres també ens agraden molt les històries de quilòmetre zero. No cal que les grans històries passen a Nova York, Londres, València o Madrid. També poden passar perfectament al nostre poble del costat.